Per 2,5 euros cada taller, els adolescents de Cardedeu han pogut fer percussió corporal, breakdance, pintura mural o teatre, entre més de 15 propostes. Per 5 euros han pogut triar 3 d'aquestes activitats. Per tant, a preus assequibles, el casal de joves La Fusteria ha ofert un ampli ventall de propostes lúdiques i formatives durant 3 dies de festes nadalenques. Dimarts al matí ha començat amb un taller de cupcakes, un dels 3 més exitosos. Els tallers que més joves s'han apuntat han sigut els tallers de cupcakes, scrapbooking, perruqueria i aeris, i nosaltres creiem que són tant el d'aeris com els de circ són els joves que sempre venen al casal i que estaven encantats de tornar-ho a fer, i els altres tallers són tallers molt novedosos que a altres llocs potser els hi costa més accedir. Aquí el preu era bastant assequible, llavors els joves han vingut a fer aquests tallers que els agradava i que per Nadal doncs, dona més... dona ganes, no?, de fer magdalenes i de fer aquestes. A més, des de joventut també s'han organitzat sessions de cinema gratuïtes a l'Esbarjo Verdi.